Sí, el motiu d'aquestes jornades és que els alumnes nostres de cuina i restauració, juntament amb el restaurant l'Amagatall de Tuta, ens hem ficat en contacte per a que ell formi els nostres alumnes durant un servici. Per tant, consisteix en la preelaboració d'ahir i l'elaboració d'avui. Començar els 30 persones. Aquestes 30 persones hem pensat des del centre, amb la finançació de Mutua Levante, de convidar a empresaris i sindicats per detectar i millorar les nostres relacions, detectar aquelles necessitats que creguem que en el món empresarial n'hi ha respecte al nostre tipus d'alumnat. Així crec que millorem nosaltres com a centre integrat, com a professors d'unes matèries que amb les ajudes de les empresaris podem millorar per a que l'alumnat estigui millor preparat al món laboral. Bueno, conforme estava dient abans el director de l'Institut, l'aposta de Mutua Levante, diguem, és totalment distinta a les que hem afrontat abans. És una col·laboració en una idea molt clara, que és la d'apostar per la formació, conforme dia, detectar les carències i a través d'aixes carències, pues, a través de professionals, conforme ha dit el restaurant de l'Amagatall de Tota, pues formar a professionals, demostrar aixes carències i bueno, que hi hagi una demanda d'empreses de personal format. Jo crec que és una aposta importantíssima i bueno, en la qual hem a provar. A veure, per nosaltres és innovadora totalment, però bueno, estic segur de que hi serà un bon resultat. Hemos hecho una colaboración, ¿vale?, con la Mutua Levante y con el Instituto de aquí de Batoy, ¿vale? Nos pidieron que hiciésemos una jornada gastronómica, ¿vale? Lo que hemos intentado es traerles, ¿vale?, lo que es el trabajo de un día en el restaurante, ¿vale?, aquí en la escuela, para que puedan ver in situ, ¿vale?, lo que es el trabajo en la vida real dentro de un restaurante. Para ello les hemos traído una serie de platos, ¿vale?, como si fuese un menú degustación, un menú Amagatall de los que tenemos en un restaurante, ¿vale? Y nada, ha sido un poco por eso, poner en práctica las recetas, ¿vale?, para que vean distintas técnicas, distintas formas de trabajo, aparte de las que ven diariamente aquí. Muy bien, pues ya está. ¿A qué no sirve para tanto?